Durant 2 dies, el pavelló de Suècia de Berga acollirà una nova edició de la Fira del Coneixement que s'ha iniciat avui dimecres, organitzada per l'Exploratori de la Natura. La fira pretén informar als joves estudiants que encara han de triar la seva especialitat universitària de les diferents especialitats científiques que es poden estudiar a Catalunya. Les explicacions les fan altres joves que ja estan fent una especialització científica, propiciant el debat i acostant la ciència als joves, doncs són aquests els qui s'encarreguen d'explicar en quins projectes treballen. Amb la Fira del Coneixement es pretén conscienciar aquest jovent que tothom pot formar part, amb el seu talent i el seu esforç, d'importants avenços científics. Estudiar en el camp de la tecnologia i de la ciència, en realitat, és estimular, en una edat que és molt prolífica, estimular la creativitat i la imaginació. Estudiar ciència i tecnologia és, bàsicament, imaginar coses i dur-les a terme. La primera de les coses, doncs, imaginació i creativitat. I segona cosa, posar el coneixement a fer un servei a les persones. Aquesta és l'altra cosa. Aquestes dues coses combinades, jo crec, que són un estímul. Un miler d'estudiants de 23 instituts de tot Catalunya visitaran els 9 estands de les diferents especialitzacions científiques. Uns 4 corresponen a escoles que depenen de la Universitat Politècnica de Catalunya, 4 més de la Universitat de Barcelona i un estand central on s'ubiquen empreses d'alt nivell que expliquen els seus projectes als alumnes. Els professors dels instituts tenen molta feina en seguir els seus plans d'estudis. I han de fer teoria, i han de fer problemes, però potser de pràctica no tenen prou hores per demostrar, per fer-los veure que tot allò que estudien els joves serveixen per alguna cosa. Nosaltres volem ser el complement d'això. Volem ser, escolteu, tot això que veieu és un mostrari perquè val la pena estudiar. Val la pena fer un esforç, perquè d'aquí poc temps, pocs anys, podreu ser uns com aquests doctorants que tenim aquí davant. El Museu del Gas de la Fundació Gas Natural Fenosa ha protagonitzat enguany aquest estand central sota el lema «El passat, el present i el futur de la llum i les energies». Els estudiants han pogut realitzar en el propi estand diferents experiments científics, com la creació d'una bombeta elèctrica a partir d'una mina de llapis i una bateria. Sí? Molt bé, per fer el codi de colors. Per tant, ara sí, només tindrem una oportunitat, vale? I connectarem el vermell. Sí? Perfecte. Molt bé, mireu, acabeu de fer l'aplicació pràctica de la llei d'Ohm. Sí? El cable a la mina fa de resistència i, per tant, ara s'està fent molta resistència i la intensitat és poca. A mesura que es va cremant la mina, la intensitat va incrementant-se perquè la resistència va disminuint. Sí? Doncs la quantitat d'energia que produeixes és poca i, per tant, sí, podem produir energia nosaltres mateixos a través de la nostra energia cinètica, a partir del nostre moviment, val? Ajudat a partir de petits gadgets que poden utilitzar l'energia eòlica o altres tipus d'energia, val? Per produir aquesta energia. El que passa que el rendiment que obtindrem, per tant la quantitat d'esforç que haurem de fer per obtenir aquesta energia elèctrica serà molt petita. I per tant, en aquests moments, aquest tipus de fonts d'energia a nivell personal el que ens poden és donar, doncs, petits elements com per encendre un mòbil durant una estoneta, val? Per poder recarregar, per poder fer d'això. La fira, que ja porta 5 edicions, s'ha consolidat i ja és un referent a nivell acadèmic. Una visita obligada pels alumnes de batxillerat que vulguin conèixer de primera mà les diferents especialitats que poden triar en el món de les ciències.